Per fer el segon experiment utilitzarem bicarbonat i vinagre. Aquest experiment ja el coneixeu molt. Va, es va regir bé. Llavors, el que estem fent ara és ficar vinagre amb aquest recipient, un vas de precipitats, i llavors fiquem aquí 25 ml. Això és una proveta, eh? També s'ha de prendre el material. Si ja començament de curs ja la prendrem? Sí, ja començament de curs i fa l'infecció. Llavors, passem al globo. Llavors ara farem un globo, així que és de color vermell. Si podem veure bé, i el ficarem aquí a l'embut. I li ficarem 2 cullerades de bicarbonat. Bicarbonat, que teniu a casa, eh? I ara el que fan és agafar els reactius, potser la mica... Ah, ja està. Llavors, ara, el següent que farem és abocar aquests 25 ml de vinagre aquí, a la vermella. I ficarem ara el globo d'aquesta manera i deixarem caure el bicarbonat. I com podem veure, això fa una reacció de diòxid de carboni que el que fa és inflar el globo. I d'aquí a dintre, al cas, on hi anirà baixant. Sí, i ara, quan acabi la reacció, us ensenyarem que... Ara a veure si pesa, no? A veure si s'ha l'aire o... Hi ha alguna colló, ja, si no t'es preu. Sí, sí, aquí hi ha. A veure què ha baixat. A veure si que baixi, baixi. Que baixi. És diòxid de carboni, el mateix aire, perdó, el mateix gas que expirem. Ara està baixant. Ens hem passat una mica amb el bicarbonat, eh? Espero... Ara ja està, no ho crec. Em queda por. Potser... Mentre ella fa l'altre, ens esperem un momentet. Potser marxa disparat, eh? No passa res. Les ulleres. Megalles us faran una mica de màgia, perquè el que fan els mags és química moltes vegades, tot allà dels punts i dels canvis de colors i de... Començarem per aquí, que has de començar. Aquí tenim 2 bases que girem per un imant que hi ha baix. Bueno, com podeu veure aquí hi ha un petit imant que gira. I ara hi afegiré una gota de hidròxid de sodi. Això és una substància. Si de vegades els barrejats dues substàncies, s'adverteix. I ara tornarem a deixar-ho amb el color que està bé. Està afegint un àcid una mica més fort que la llimona o el vinagre. I torna el mateix color. Si fiquem més poc, podem veure que anirà cap al color verd i no serà blau. N'has de ficar un color. Màgia patàgia. I ara el mateix, però amb una altra substància. Es pot fer els canvis de color que vulguem. Perquè és un color molt bonic. Bueno, això és la base. No, no, ja ho fas bé, ja. Sí, sí que ho fas. Les nenes, us agrada, eh? És bonic, sí, sí. I ara he tornat a tirar un àcid, una altra vegada un àcid, per tornar-ho a la situació d'ell. És a dir, que el que fan els mags, i ho acaba de dir, és això, treballar amb substàncies químiques. Molt bé, ara hi ha el globo que ens ha quedat per aquí. Ja no queda. No, ja no queda. Ja ho podeu captar.
nosaltres mateixos. Com podeu veure, aquest és el de diòxid de carboni i aquest és el de l'aigua. Bueno, ara poseu-los aquí. Fes-ho tu. Mira, la composició és diferent.